Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroxalp. Capítol 4. Amb gairebé 5 cicles d'estada a Nuxe, Cròtec s'hauria d'haver acostumat als temporals de sorra que brollaven del desert amb una virulència que impressionava. Aquell jorn, però, semblava que la mare de totes les tempestes s'havia conjurat per batre's contra els penya-segats de la planta 1. Cròtec i la seva brigada patrullaven els patis interiors, al costat del túnel d'accés a l'explotació. Als murs, una dotzena de talaies de vigilància escrutaven el desert, fins allà on els hi permetia la cortina espessa que envoltava el recinte. Havia sentit a un oficial comentar amb els sentinelles exteriors que s'esperava l'arribada d'una de les geleres, com vulgarment anomenaven els lipexians a les naus que transportaven l'aigua extreta d'Èlia. També estava anunciada l'aproximació d'una llançadora que procedia de l'Ípex amb un directiu de la corporació i un representant de la Summa. Cròtec va pensar que el més important per a ell era que esperava el retorn de Crino, que havia estat 3 jornades fora i, malgrat ser un bon conductor, patia per ell en observar com es formaven tornados un darrere l'altre i el vent huracanat s'abraonava contra l'estructura vidriada, fent udolar els bastiments i provocant més d'una mirada en l'aire de tots els que es trobaven fora dels edificis, inclòs ell. De sobte va sentir crits procedent d'una de les talaies, de la que estava a prop del gran dipòsit d'aigua. El transport que s'acostava per transvasar la càrrega es veia bandejat per l'oratge sorrenc. Davant la impossibilitat de realitzar l'operació amb l'èxit esperat, rectificava el rumb i, seguint les ordres rebudes de la central, s'adreçava a una de les segones plantes, en importància, per abocar el preuat carregament allà. Era el millor per salvaguardar l'aigua, havia dit l'oficial en cap d'aquella maniobra, que no es volia arriscar a perdre la valuosa estiba i amb el coneixement que, en la zona designada per al desviament i la descàrrega, la tempestat era gairebé imperceptible. Cròtec va fer una llambregada pels encontorns i li va semblar que tothom estava força neguitós amb aquell huracà d'arena que no deixava de torturar els murs i la semiesfera de vidre. El soroll era pertorbador. Ni ell, a Òtretam, a les carenes de foc, no havia presenciat un espectacle com aquell. Gairebé era l'hora d'un canvi de torn. Les brigades de galeria es col·locaven en posició i el seu grup es va repartir en ambdós costats de la gran esplanada interior. Ell estava a tocar de la portalada que obria el túnel d'accés, molt a prop d'una mena de vagoneta coberta amb sostre transparent destinada a traslladar els 2 esperats visitants i governada per un lipexià neguitós d'haver de conduir per l'exterior en aquelles circumstàncies atmosfèriques, gens escaients. Mentre observava les maniobres dels que sortien i els que entraven a les mines i escoltava amb interès els comentaris de preocupació que s'intercanviaven sobre la tempesta, ell només esperava amb ànsia sentir com anunciaven l'apropament de Crino. Un contingent d'obrers s'arrenglerava al pati per substituir els que estaven a punt de deixar les galeries. La confluència de subjectes en aquell indret era indescriptible. En aquell moment, un guaita va anunciar per megafonia que s'apropava a la nau procedent de l'Ípex, però que el petit transport tenia serioses dificultats per aterrar degut a la contundència de les ràfegues. Núfter va comentar que, en aquelles condicions, la llançadora era com una fulla davant un bufador. Cròtec considerava encara aquell comentari sense saber a què es referia, perquè no havia vist mai cap fulla d'arbre
voleiant davant un d'aquells estris, quan va sentir el crit d'un guaita que avisava de la percepció, enmig la gran polseguera d'uns llums que s'aproximaven. Aquell transport podria ser el furgó Orube de Crino. Tot ell es va ativar. De lluny es van donar ordres per obrir els accessos del túnel, per deixar pas al vehicle que introduiria els importants al complex. L'enorme porta interior es desplaçava lentament sobre rails, refregant el mur, amb un grinyol dolorós, com si patís en fer-ho, mentre l'exterior, de 6 fragments metàl·lics, es preparava per plegar-se lentament cap al sostre, en tancar-se la primera. Aquell ritual d'accés es repetia en totes les explotacions, segons havia comprovat, però ell s'admirava que cap presoner pogués decidir evadir-se i endinsar-se en el temible desert de Nuxe. La sola consideració d'algú tan embogit com per intentar aquella maniobra el commovia. I tanmateix, Crino, en una ocasió, li havia comentat que eren importants els casos de reclosos desesperats que s'arriscaven a llançar-se al mar de sorra on, indefectiblement, els esperava la mort. No s'havien trobat mai els cossos d'aquells fugitius. L'arena els havia engolit. L'arena o qui sap què. Llavors es van sentir els crits. Un sentinella esfereït bramava més que informava al seu superior que els guàrdies d'exterior amb prou feines podien mantenir-se dempeus. Un altre, no menys esverat, confirmava que la llançadora encara es balancejava sense poder aterrar. Un tercer alertava del desprendiment d'un teulat en una petita construcció adossada al mur al lateral de l'esplanada que surava sense control empesa pel vent. No podia entendre gairebé tot el que vociferaven, però estava amoïnat per Crino. Molt a prop, una brigada de lipaxians es preparaven per sortir a ajudar l'equip de l'esplanada, formats a tocar de la porta interior d'accés al túnel. Els va veure que estaven atrafegats col·locant-se els cascs de respiració assistida. Ell, sense esperar més, es va introduir al passadís de sortida, seguit d'Edram, que havia copsat la intenció de Cròtec d'auxiliar els companys de la pista d'aterratge. L'accés interior es va tancar darrere seu, de forma automàtica en detectar algú que entrava al recinte, i, a mig obrir-se a l'exterior, Cròtec va sortir disparat, sense casc auxiliar de respiració, i el seu company va fer el mateix. Ells no el necessitaven, però havien agafat d'un contenidor de suports, situat dins del pas, uns protectors oculars per evitar que els grans de sorra i altres partícules els impedissin la visió. Van advertir que alguns dels vigilants de pista rodolaven per terra. No havien previst la intensitat de la tempesta i no duien ulleres, per la qual cosa les ràfegues d'arena els hi colpejaven el rostre i els petits granets mortificadors els clivellaven els ulls com menudes sagetes. Pertorbats, perdien en facilitar l'equilibri i bandejaven com embriacs sense referència. Tot es va precipitar. Cròtec es va girar cap a un estel lluminós i va veure Crino que ja s'aprovava l'entrada, quan el teulat d'un magatzem de la pista d'aterratge es va desencaixar i, voleiant com un estel inquiet, va anar a petar contra el furgó de Crino, enclastant-se contra la cabina. Cròtec va poder sentir l'esgarip desesperat del seu amic, travessat per un ferro i rígid sobre el volant. Tanmateix, l'eruga continuava el seu trajecte, però llavors sense control, precipitant-se en direcció a la llançadora que encara no s'havia pogut fixar al terra. L'impacte va ser terrible. El furgó, ple a vessar, es va introduir en el transport, originant un gran forat a la carrosseria i un foc provocat per la destrossa d'equipaments alçava les flames, travessant el mantell sorrenc com una visió espectral. Cròtec ja avançava quan el seu company li va assenyalar part dels guàrdies que rodaven arreu com fulles al vent. Van subjectar-se l'un a l'altre i, per la força conjunta, van córrer en direcció a la llançadora, afegint alguns vigilants més a la pinya que s'enfrontava a la terrible ventada.
Molts no s'hi veien, però podien ajudar-los amb la seva força. En comprovar que Crino estava travessat per l'aresta del teulat, amb el cap penjant tot ensangonat, es va retirar commogut i va entrar al transport dels importants per la cabina, lluny de les flames, per socórrer els passatgers que, per sort, estaven sans i estalvis, tot i que la majoria estaven contusionats per les estrebades de la nau, alguns desmaiats i els conscients ben esgarrifats. Mentre ell col·locava els auxiliars respiratoris als dos principals, mig inconscients, Ètram assistia al navegant que estava a punt de desmaiar-se per respirar l'aire pesat de Nuxe. Un dels vigilants que havien recollit en el recorregut comprovava que la resta de viatgers emprava els cascs respiratoris i que no havien sofert ferides. A fora, dos dels vigilants que s'havien subjectat a ells per no caure sota l'envestida polsosa ajudaven altres companys a resistir el temporal, aplegant una dotzena de guàrdies en un grup compacte i prou resistent per desafiar l'embat ventós, tots otretans. Cròtec va suggerir de formar una rotllana, subjectant-se entre ells. Va carregar el representant de la summa i el membre de la corporació, desmaiats encara, un a cada braç, com qui porta un abric. El seu company va prendre el navegant com si fos un sac penjat a l'esquena. El guàrdia que viatjava en la nau mantenia els altres passatgers aplegats i ben agafats l'un a l'altre, i tot aquell singular grup es va situar al mig de l'anella. En aquella disposició hermètica van iniciar el camí vers la porta d'entrada al túnel amb passos lents i a contravent, mantenint la formació per no perdre cap membre del conjunt. Just en aquell moment, l'oficial d'exterior sortia conduint un transport pesant per traslladar maquinària. Era una mena d'eruga 6 vegades més potent i gran que la furgo del pobre Crino, una bèstia metàl·lica que encara podia resistir als atacs del cicló. Darrere seu, el grup de vigilants lipaxians van sortir del túnel de pas essent bandejats com insectes indefensos per la força de les ratxes de vent. Un cop rescatats i carregats, vigilants dispersats i visitants atordits, en el 100 peus blindat, que es desplaçava lent però segur, es van acostar al mur a recollir 3 guàrdies que s'havien refugiat en un sortint de l'edificació. Un d'ells malferit per una topada amb la llançadora. Cròtec va insistir perquè recollissin el cos de Crino i mentre ho feien va poder contemplar com el foc de la nau s'apagava a poc, d'una banda empès pel vent, de l'altra ofegat per l'arena. Aquell accident va fer palesa la capacitat de Cròtec per prendre decisions tensionades i per dirigir equips d'homes, compostos tant per lipaxians com otretans, tots contractats, que l'havien obeït sense qüestionar-lo. Els primers, malgrat els cascs auxiliars respiratoris, estaven deixondits com apallissats per l'esforç. Els segons havien resistit les turbulències atmosfèriques, però alguns presentaven ferides als ulls, pel vent i per les partícules de sorra que els havien castigat de valent. Havia resultat evident per a tots els que havien presenciat les maniobres a l'esplanada d'aterratge que Cròtec posseïa una naturalesa en extrem resistent i que, ajudada per les modificacions robòtiques, el convertia en un individu del tot particular. La capacitat pulmonar dels otretans, que tenien un aparell respiratori compost de 3 pulmons, un dels quals filtrador, els hi atorgava un gran avantatge per suportar i adaptar-se amb notable facilitat a diferents atmosferes, com ho havien demostrat en aquella ocasió, tot i que alguns guardians havien resultat ferits en ser arrossegats per terra pel fort temporal. Cròtec havia resultat indemne d'aquell enfrontament amb les forces climatològiques i n'estava satisfet,
A més, havia rebut reconeixements d'alguns superiors i elogis de companys. Tot plegat hauria estat per envenir-se de la reuixada decisió, però una gran tristesa l'envaïa per la pèrdua de Crino que jeia estirat, al seu costat, encara dins el contenidor del transport que els havia recollit a l'exterior, amb el pit foradat i el cap mig desprès del tronc. El temporal es va perllongar durant 2 jornades més. Pocs admetien haver presenciat una tempesta d'aquelles característiques. Per a Cròtec resultava ben estrany, atès que durant els vespres, fins a l'interior del pati vidriat, es notava un fred esglaiador que provenia del desert, per contra de l'ambient sufocant que era el normal. La volta estava completament coberta d'arena, la foscor planava arreu i semblava que no tornaria mai la tranquil·litat, fins que, com tot, el trasbals va passar. Recuperada la calma i amb ella les rutines quotidianes, van arribar les investigacions sobre tot plegat. Com a resultat de la braonada actuació de Cròtec, s'havia reconsiderat la seva posició i se l'havia destinat a formar part de la guàrdia de la plataforma d'entrada i sortida de naus i aerocomplexos. Transports que d'una banda descarregaven per presoners, visitants, personal administratiu i tècnic, mà d'obra, estris i provisions per als jaciments, i de l'altra s'enduien el preuat gas, a més dels cadàvers del personal mort al servei de la planta. Des d'aquella nova funció es va assabentar que els cadàvers dels presoners es diluïen en àcid per desfer-se'n de les despulles. Havia sentit a dir que era la millor solució atesa la gran quantitat de baixes que ocasionava el treball a les galeries. En el fons, esperava que fos així, perquè no en poques ocasions s'havia preguntat de què estava compost el menjar que els hi donaven a la planta 66. Cròtec no va desaprofitar l'ocasió que li brindava la nova atribució de funcions. Estudiava les entrades i sortides de les naus, les rutes que seguien, la procedència i les rutines de càrrega i descàrrega. Era conscient, però, que no hi havia possibilitat de fer-se amb una nau petita i efectuar una fugida inadvertida de Nuxe. Tots els transports que arribaven a la planta central eren grans, molt vigilats i es movien majoritàriament entre l'IPEX, on es processava el gas i d'on procedien els subministraments, i Nuxe. L'altra via d'entrada i sortida de naus encara era més concisa, atès que es tractava de la ruta fins a Hèlia, per proveir d'aigua al planeta. Una opció descartada. Primer, perquè els transbordadors geleres eren per a trajectes interplanetaris de curta distància i no arribaria gaire lluny. Segon, perquè allà, a Hèlia, no tenia cap possibilitat d'escapament. Poc temps després li van assignar el comandament d'un dels grups de vigilància aeroportuària, amb 20 homes a les seves ordres que componien un dels torns de seguretat per a les entrades i sortides de transports. Sobretot, la protecció de la càrrega del gas fitró, que semblava el més important, més i tot que la vida dels que es trobaven als jaciments, fossin guàrdies o presoners. Encara no havia descobert la utilitat exacta del gas, atès que la planta es mantenia en reserva o era cert que es desconeixia la veritable funció d'aquell fluid. Ell no s'acabava de creure, tot i la importància manifesta, que només fos un component dels inhibidors de motivitat, i tampoc no creia que fos un factor energètic per a aeronaus i assentaments siderals, com asseguraven alguns, atès que l'energia per als transports havia superat feia un munt de cicles la dependència dels elements combustibles, de qualsevol font. Només sabia que des de feia més de 50 cicles s'explotaven els jaciments de forma continuada i, segons rumors,
només existien mines d'aquell element a 5 planetes d'entre tots els orbitals coneguts, tot i que Nuxe n'era el més productiu. Aquell aspecte el tenia intrigat i confiava arribar a descobrir-ne la veritable utilitat. Havia decidit parlar poc, una conducta que sempre li havia funcionat, i, per contra, escoltar-ho tot. Estava convençut que el seu comportament donaria resultats positius, més tard o més d'hora, i ell era pacient i tenaç. Estava disposat a fer el que fos per sortir d'aquell indret. La seva actitud, reservada i discreta, provocava que alguns companys de seguretat s'esplaiessin amb ell, confiats en la seva reserva. Era una forma de conèixer intimitats de la planta que difícilment li arribarien. Darrerament, per un dels suboficials, havia conegut que en algunes plantes mineres diversos gestors i personal especialitzat, d'entre terranis i lipexians, havien emmalaltit, tot i que no havia pogut esbrinar de què es tractava. El que sí sabia és que, sota veu, s'havia difós el temor d'una afectació poc comuna escampada per diversos sistemes de la galàxia, de la que alguns tripulants i presoners nouvinguts en parlaven atemorits. A la central de Nuxe s'havien aïllat els malalts pertanyents al servei de la planta i d'altres mines, no convictes, en taüts criogènics portats expressament de l'Ípex, i s'esperava l'arribada d'una estació de rescat que es faria càrrec dels hospitalitzats. D'altra banda, Crota que havia sabut que els presoners afectats d'aquella malaltia, la majoria terranis, havien estat diagnosticats com a accidentats de treball, una mort comuna en aquell indret fastigós, i havien estat senzillament eliminats. Allò afegia fermesa al seu afany d'abandonar Nuxe. Un dels companys del servei de vigilància, destinat al grup encarregat de custodiar les sales d'aïllament, li havia comentat que els malalts restaven immòbils, com si fossin morts, però que mantenien els ulls oberts i, en una ocasió, durant un dels seus torns, havia sentit dir a un dels metges que era impossible d'aconseguir que els mantinguessin closos. A més, patien un tremolor gairebé imperceptible que no s'aturava mai. Aquella situació, anòmala del tot, produïa un neguit tant en vigilants com en el servei mèdic que atenia els colpits per aquell fenomen. Tancat a la seva torre de guaita, des d'on controlava la trentena d'homes que en aquell moment tenia les seves ordres, encarregats de vigilar l'accés que manava de la planta a l'estació aeroportuària, va observar la sortida dels presoners del primer torn. Més d'un miler de condemnats enfilaven el camí del càstig enfundats en les granotes de contenció individuals que ell mateix havia portat quan treballava a les galeries de la 66. Ara era diferent. Tot el personal al servei de la central estava controlat, però la localització es realitzava a través d'unes modificacions que s'havien realitzat al CRI de cadascú, al qual s'hi havia incorporat un sofisticat sistema d'abast sideral. Tractar de desfer-se d'aquella vigilància era inútil, perquè anul·lava la funció del comunicador residual interplanetari i activava un senyal pel qual el portador podia ser localitzat a qualsevol punt de la galàxia. L'agosarat que intentava desfer-se d'aquell ferri seguiment quedava impedit de comunicar-se amb altres individus orgànics, de qualsevol origen, exposant el seu irregular estatus davant els controls de seguretat de l'indret on es trobés. Una espieta molt efectiu, aquella manudalla. A diferència d'altres plantes més petites, la central disposava de prou mà d'obra per mantenir 2 torns d'extracció. Aquella mina no s'aturava mai. Al seu servei es movia una munió de presoners, vigilants, i, per descomptat, els oftis ensumadors que entraven i sortien dels túnels inacabables
com formigues de la seva colònia. Heu escoltat el capítol 4 de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Crotek d'Ottertam, un relat d'Slēgna Soroksal.